Als Estats Units continua la campanya per a les eleccions legislatives de dimarts, que Donald Trump s'ha pres com un referèndum a la seva presidència. Trump va treure pit ahir amb el creixement econòmic del país i la seva incendiària i dura posició contra la immigració. Diu que el filferro de pues usat correctament pot ser una vista hermosa. Sigui com sigui, els demòcrates tenen opcions de conquerir la cambra de representants del Congrés i els republicans de mantenir el Senat, però encara hi ha moltes curses empatades. El vot anticipat a alguns estats han fet preveure que la participació a aquestes eleccions de meitat de mandat pot ser la més alta des de la Segona Guerra Mundial.